Quand je rencontre Yannick, Gaza, mon frère, et je rencontre mon frère de la poésie, je trouvais exactement, à travers la poésie catalane, comment nous pourrons être modernes. Donc voilà. Donc, je vous remercie, Donc c'est ça, voilà la complicité. J'ai une poésie. On va vous dire, lire les extraits d'un petit livre qui s'appelle Irradié, It was Ra, c'était basé. Et un autre qui s'appelle Vent Rouge, ce vent qui arrive du désert, le vent de la calamité, le vent des cataclysmes, du chaos, des révoltes, qui amène toujours la radioactivité des anciens et des carcasses des bombes atomiques qui sont encore aux armes. Parce qu'à l'époque, ils sont artisanales, mais ils sont 10 fois plus puissantes que les bombes qu'elle a larguées sur Hiroshima. Ma poésie, elle s'appelle Furiagrafia, en amazir Zardazren. Comment utiliser le chaos contre le chaos? Il faudrait la poésie du chaos, ce sera, ou de ma dièse, comment il y a un point de prévenir multiple, une bombe atomique à fragments, contre le chaos. Voilà, donc on va vous lire dans les particularismes, ce que vous appelez votre langue avec l'accent du sud, donc je ne prononce pas les mots Touareg. Touareg, ça ne veut dire rien pour moi. Nous sommes des imaginaires de Ntengeli. Nous, les Arabes, nous appelons. Donc, ce qui est la meilleure même chose que nous devons dire, nous sommes les imaginaires des Somaliens. Vous connaissez le Somal, de la Drée. Et avec Makana, Koni, certains de vous, imaginaires, ni nous là. Namadi. Et voilà. Donc, ça veut dire pour le catalan, vous connaissez ces mots, la Drée et l'Iba. Nous sommes des imaginaires de la Drée. Alors, en gros, It was Ra, on va dire un extrait de It was Ra. Et bien sûr, vous pensez, une bombe atomique, un petit campement des Imaziren, nous sommes sous une bombe atomique, c'est ça que vous imaginez. Est-ce que je peux parler de vous comme ça? D'accord, hein? Idikidikan.
yamiya da tsau utin na isgane da atqala sayaza atzawa urwa si qawwati per retrobar-te amb tu, Eja, vas cap al tro, llamps, tempestes de la destrucció, esclats competitius, tecnologia punta, davant teu la poesia i la partència de caos nous, mines d'urani, la teua cara de gris, la teua cara tacada, Eja, seràs el gris, hermós, a la mina enfumada. Cap al sud, entre l'horitzó i el cel, s'ha aixecat un mur vermell al coll de la terra i escanya el cel blau i l'aire xiscla buidor. El vel crepuscular s'arrossega cap a la ciutat platja i a la velocitat del llamp el vermell va endavant. Mur, eclipse, rebombori, huracà de soroll, sorra de tot el caos de les veus mortes en resurrecció del desert. Jura, il trouve une casse-ouère, à ma drôle, je fuis, des sommes me quittent, pour le juge, à une nèvre et quoi, et tu vois que j'aime, que j'aime, il ouais, si ma ouais, t'es le seul, t'as l'air de mon temps guéri, t'es qui, à une terme, t'as fait ta vie, t'es dans le lycée, t'es rencontre, t'es dans le lycée, je fais ta vie, t'es sauce, t'es qui, t'as me fait ta crâne, Burburigme, brams, udols, bramuls, lladrucs, renills de les dunes i bocins de pedruscall, sal, gemma, sofre, ocre de tots els tons i flaires, el mineral calcinat, esbocinat, gemega pels poros dels sílex, melodia agonitzant del cataclisme, sirena d'alarma ininterrompuda de la pedra que escarbonitza sota el crit sord del foc, unint-se a la tempesta, crit estrident, renillada al silenci, abans del sospir, el dolor fa eco en gemegar de la terra que agafa ales de flama, abans, fent tortes, zig-zag, ritme del cuc a l'arrel, avancem a l'infinit, foc, vent, dolor, rere nostre, un desert de fogarada. Davant nostre un diluvi de llamps, encantament, reiteració, raneres dels insurrectes i esllavissada de pedruscalls. I tu has arrat un buia i tu ho has de... El gris grata a les orelles del silenci, llima, sonoritat del dolor, segell vermell de l'os sense parar, a l'ametlla de l'orella sense parar, el gris treballa, esmola el rocam, la gespa de cau, el verd s'endormisca, cap a la font del foc, l'aigua i la piscina es desborden, inunden les taules, globus, desferra vital, el món se'n va al galop, davalla les sotregades pel crani, recorre el xivarri obsessiu, pànic, caos, tota forma passarà sota aquesta desgràcia de crineres del cicló irrompent per damunt dels cabells de les flames, els instants i les respiracions empaiten els dies que es tensen endavant. Ombres magre, s'alça cap al mur, rebombori vermell de l'huracà que envolta la ciutat platja, amb una ferradura granat, moguda per una mitja lluna vermella. Oh, i nosaltres què? Nosaltres que plantem cara al caos. Som nosaltres que aixequem el vent o nosaltres que bufem el caos tot a set vent? I ara, on ens propulsarà l'embranzida sense fi del no-res? Yeah.
Maleït sigui el menjar que t'han dissecat fins a tant que els cinglots i els rots teus de l'ànima es tornin veus, alens dels teus germans arrossegant-se del revés per arrencar-li les tripes al sol i perquè l'infern s'estavelli en la difunta vida que t'ha traginat del Sacre a la Mediterrània, on representes el veritable mort viu i el mort borda contra l'existència de la seva ombra que vaga solitària. Emprentes, gargots, turbant el coll, de t'amantrassa, el llet, el cabàs, cuir de bombó, barrejant el desert, raneres de sang, però veurada, l'alfabet, el pom i d'aram. No s'està acabant, no s'està acabant la bateria. Sí, però... és una mica... Sí, per això estic... Germà meu... Pujat una mica, però... Estàs dissecat, onda radioactiva, l'ànima se t'ha tornat a l'E, raneres que fan arrossegar els no-resos deserts, desplacen els huracans de bales, el G, escorpí dissecat. En comptes del teu mirar apagat, punxo el dit gruixut que t'ha convertit en curiositat per als visitants del saló, habilitat com a zoo humà, oh, mòmia, mossega l'ull de la curiositat que t'exhibeix darrere un espantall, l'estatura del teu pare salvatge, rebel, decapitat. Coàgul de sang, la gota de l'ànima es petrifica, esdevé un punt, s'estira el pòsit de la tinta, rastre vermell, el crepuscle desborda, el recorregut negre de la nit, és la trajectòria del crit que s'ha de col·locar a sota del bec de l'òliba, abans de l'aurora, abans i tot que l'aurora, cremeu el matollar, el maquis, i que s'apleguin els rèptils i les feres. Aquests gargots no són un passeig de plaer, és la que caic i aquí m'aixeco de la penombra i el matollar, plantant cara a l'espai que separa el crepuscle i l'aurora. Fins a l'Andalusia, nosaltres cridem no, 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 sang i cendra, i tornem a fugir, no, i encara un no estrident, no a tots els sis que posaran el coll de l'home o el sexe, i fins i tot el de l'ase, sota el feix de la submissió de la creu o el creixent, desenfundats fins a agafar la forma del sabre cimitarra que exclama, calla o et saltarà el coll, no! De civilitzar, fa doblegar l'esquena, el sexe i la llengua, el cor del gos, del gos o de l'home, que no accepten de ser entaforats a la turba de les escoles i dels temples, de les casernes, dels bordells i de la borsa. La nostra d'Andalusia és una gitana, lliure, boja, salvatge, euga, lloba, Yeah.
desert, febre, la mirada nostra inquieta és la set d'un altre cert, tempesta, al·lucinació, remolins, bogeria, picar de mans i coces de talons, euga salvatge, èxtasi indomable que no coneix ni les brides, ni les mordasses de seda, ni les cadenes, sures, només ole! Coratge, galop de la lliure tempesta dels oles i l'euga, s'encabrita, vent, remolí i en sec s'atura. Renilla per encara una altra tempesta, cursa i salves de picar de mans i ferradures que trenquen l'empedrat cor brut del beat. Aquest galop i remolí del flamenco al cervell, aquesta tempesta de revolta incessant, no necessita capellans ni soldats, ni el seu tutor, Déu, simple nom del dret de cuixa i de vida o de mort sota els peus d'un sobirà. La nostra Andalusia galopa, balla, riu i plora perquè la seva revolta refaci el llampegar, nuvolada, brega, tempesta, esgarriament, pànic, exclamacions al ritme del vent. Els ulls vius cremen, brases, els ulls estan a punt de saltar de les òrbites. Pagareig, els cors ballen de terror, embestides, batallaments, bales, interjeccions, ordres i amenaces, gossos de fusells, les llengües callen, borden, les veus i els gestos es barregen, cossos, veus i trets, s'aferren torbament, els remolins, ràfegues de rapinyaires, entren a escena pel cantó del rostre vermell, sol ponent, veus del foc i graneres dels homes, crits dels ocells rapinyaires, ales, urpes, es mesclen, es componen, el teatre s'esboira i de cop i volta el llamp il·lumina les cares amb el color vermell del crepuscle. Pànic, l'escena del caos,